Comencem un tutorial per arreglar els errors que cometem quan fem alguna modificació en el diagrama de vies o afegim alguna cosa o desplacem alguna de puesto i ens surten errors per diferents motius. Per accedir als errors tenim que clicar aquesta icona d'aquí, que ja diu comprovar entrades en els diferents editors. Aquí us he marcat amb una fletxa i un requadro, seria aquesta icona d'aquí, el que hem de clicar i se'ns obrirà una finestra. Se'ns està obrint la finestra. Aquí ens surt tota una quantitat d'errors, que en són molts, mira, aquí n'hi ha 78 segons diuen aquí, però n'hi ha molts que són petites coses i es poden solucionar ràpidament. Cliquem el primer, dos vegades sobre el primer i ens surt aquí un missatge que diu: si us plau, treballeu sobre aquest avís en l'editor del diagrama de vies. O sigui, no el podem arreglar aquí. Això és perquè en aquests tres camps d'aquí, que és el camp número de tren, no li hem assignat el retromòdul corresponent. Aquí ens marca el primer amb lila, si cliquem el segon ens marca aquí i aquest ens marcarà el tercer. Això ho tenim que arreglar-ho per l'editor de diagrama de vies, o sigui, no podem arreglar-ho. Ja ho arreglarem. Anem pel segon. Aquí cliquem dos cops, també, i se'ns obre a l'editor de trajectes, que és aquest d'aquí. En aquest tenim un trajecte que surt aquí a la dreta, des de la via 2, cap aquí a l'entrada d'aquesta estació d'aquí. Aquí, com podem veure, hi ha uns espais en gris, que no estan dibuixats, hi ha un de groc dibuixat en un altre lloc que no és el que té que ser, perquè aquesta via no passa el tren, i aquí també falten uns espais. Per solucionar això, aquest és un de senzill, aquest és tema de dibuix, ens anem aquí en aquesta càmera que ja diu dibuixar trajectes i el dibuixarem de nou. Aquest és l'icono de la càmera que tenim que clicar per redibuixar altre cop el trajecte. Cliquem aquí a la càmera i se'ns obre aquí una finestreta que diu registre. Si toquem aquestes dues fletxes cap a l'esquerra, que diu iniciar de nou, ens borrarà tot això groc i llavors ho resseguim, tornem a dibuixar-ho i quan estiguem toquem aquest botó vermell que diu gravar i ens ho gravarà i ja estarà fet. Llavors cliquem aquí i veieu que ha marxat tota la ratlla groga. Ara agafem amb el punter, anem seguint. Aquí fem un paro. Aquí veiem que la direcció del tren en el camp número de tren està invertit, està cap a l'esquerra i tindria que ser cap a la dreta. Ens posem, cliquem un cop a sobre i ja se'ns ha girat. Continuem. Aquí el semàfor el tindríem que tenir verd i el tenim vermell. Fem el mateix. Cliquem a sobre, se'ns posa verd i continuem. Els desvios pot ser que també se'ns quedin girats. Si cliquem a sobre els posarem a la direcció que tenen que anar correctament. Pugem cap amunt. Aquest semàfor és d'esquenes, no cal que sigui verd, el posem vermell perquè el maquinista no el veu. Pugem amunt i arribem al semàfor. El deixem verd perquè aquí és fins aquí on arriba. Aquí també aquest camp ens ha quedat girat. Veus? Aquest va cap a la dreta i aquest va cap avall, doncs aquest hauria d'anar cap amunt. El pugem cap amunt. Això sí que hem de vigilar-ho, que ens quedin tots ben posats i d'allò. Ara tindríem el trajecte ben dibuixat. Doncs anem aquí, gravem, toquem el botó aquest vermell que diu guardar i ens obre una finestra. Aquí diu, desitja que els contactes per les condicions de commutació, contactes d'inici, destí, desbloqueig, els contactes d'inici, destí,
i les condicions de desbloqueig. Aquí, com que ja teníem bé els contactes, ja estaven ben marcats, li diguem que no, perquè pot ser que si li diguem que sí ens els dupliqui. Hauríem de tornar-ho a arreglar. En aquest cas, com que només era tema de dibuix, els contactes ja estaven bé, li diguem que no. Bueno, i se'ns torna a venir aquí. Els contactes són aquests, veus? És commutacions, condicions de commutació. El contacte d'inici és el 4, que és aquest d'aquí, després passem per el 5 i finalitza en el 7, que és aquest d'aquí. Si li haguéssim dit que sí, podria ser que aquests contactes ens els hagués duplicat. Ara ja el tenim bé aquest. Gravem, i ara si venim aquí a la finestra d'errors, que en tenim 78, i li donem aquí, en aquesta tecla que diu repetir proves, és per refrescar la pantalla aquesta, aquest el 2 teòricament ens té que desaparèixer. Ho provarem. Ja està, bueno, està fent la comprovació. Bueno, veus, en teníem 78, ara en tenim 77. I el 2 ja no hi és. Ara si cliquem el 3, és exactament, ens ha passat el mateix. Veus, comença a la via 3, passa a la via 5 i acaba a la via 7. Aquí també és un tema de dibuix. Doncs fem aquí el mateix, anem a la càmera, se'ns obre la finestra aquesta, borrem el dibuix, que són les línies grogues, i els dibuixem de nou. Anem cap aquí, aquí ja ens ha quedat bé el camp número de tren, el semàfor també, el desviu el posem allà on volem que vagi, pugem, venim cap aquí. Si ens equivoquéssim, que marquéssim alguna de l'altra línia o alguna cosa d'aquestes, hauríem de borrar-ho i tornar a començar. Bueno, veus, tenim això obert, cap aquí, aquest obert, aquest, vermell, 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 vale? Doncs gravem i tornem a dir que no volem que ens copi les d'això i ja ens queda aquí el 3, el 5 i dibuixar. Gravem i refresquem. De 77 ara n'hauríem de tenir 76 i el 3 ja no tindria que ser-hi. Vale, 76 i el 3 no hi és. Vale. Ara farem una altra cosa. Sortim d'aquí, bueno, gravem de l'editor de trajectes. I sortim d'aquí, arreglarem aquests tres d'aquí. Aquests ens ha dit que hem d'anar a l'editor del diagrama de vies. De moment tanquem això i arreglarem aquest. És això d'aquí. Ens anem a l'editor diagrama de vies, que és aquest, que és el de dibuixar el circuit. Mirem els retromòduls i efectivament, veieu, aquí tenim el 15 i aquests d'aquí no els hem marcat. Doncs, bueno, agafem aquí, marquem 15, marquem aquest, i gravem i sortim. Ara, quan sortim de modificar alguna del diagrama de vies, ens apareix aquesta pantalla que diu si volem comprovar els errors. És el mateix que hem clicat abans a l'icono aquest d'aquí. Diguem-li que sí i suposo que ara aquells ja no sortiran, aquells tres errors. Bé, veieu? Ja no hi són. Ara en tenim 72, n'hem suprimit 3 més. Ara hauríem de fer el 4, tots aquests, i anar-los fent un per un. Per exemple, ara jo miro aquest,
el 128. Bueno, aquest contacta un símbol que no és vàlid. Diu que té alguna que no és vàlid. Bueno, aquest símbol que no és vàlid, si us hi fixeu, és aquest d'aquí, que hi ha un pic vermell. Això és perquè poder, quan hem dibuixat el trajecte, inicialment, aquest símbol no hi era i li hem afegit més tard. Llavors aquí hem de fer el mateix, exactament. Anar a la càmera i dibuixar. En aquest cas no cal que borrem i dibuixem, perquè només és aquest. Només afegim aquest, el cliquem, ja el tenim afegit. Si volem que sigui vermell o negre, o blanc o vermell, aquest, com que és un que entra, el podem deixar en vermell. Si sortís, el deixaríem obert. I gravem. I si aquest en teníem 72, refresquem. Ara en tenim 71. I si mirem aquest d'aquí al final, el 128 ja no hi és. Ara tenim el 127. Anem a mirar què li passa al 127. Cliquem el 127. També és un que està mal dibuixat. Perquè hauria de ser... Llavors, aquí sí que tenim... Com ho posarem això que es vegi? Bé, posem-ho aquí. Aquí, si seguim els retromòduls, els contactes que tenim que comença el 31, passa pel 29, passa pel 25, passa pel 4, passa pel 17, que és aquest, que no té que anar-hi, i continua pel 5 i pel 7. Vale. Aquí, el millor que podem fer és començar de nou. O sigui, agafem i borrem tots els contactes, perquè aquests sí que estan malament. Vale. Ho deixem en blanc. Continuem. Apretem la càmera. Aquí ens demana si volem guardar els canvis que hem fet. Diguem-li que sí, per si un cas ens passés alguna cosa, que poguessin recuperar allà on havíem anat. I aquí ara tenim el dibuix malament, doncs el borrem. Iniciar de nou, li diguem que sí, i comencem. Vigilem. Això sí, es pot fer contacte per contacte, si voleu, no cal arrastrar-ho, si va més, perquè a vegades el pols es pot fer un per un. Aquí hem de tornar a clicar, que anava al revés, anem fent un per un, aquest té que ser verd, aquest té que ser recte, aquest també té que anar recte, cap aquí, cap aquí, cap aquí, pugem, cap aquí, pugem, cap aquí, i el deixem vermell. Vale, tindríem el circuit ben dibuixat i les direccions del camp número de tren també bé. Doncs gravem, i ara aquí, com que hem borrat tots els contactes que hi havia, aquí li hem de dir que sí i ens els tornarà a posar. Ara ens els ha tornat i ens els ha posat bé. El 17 ara no hi és, que abans hi era, i ens ho ha arreglat bé. Gravem, i si refresquem, ara ja no hi serà i en tindrem un de menys. Vale, ja en tenim només 70. Veieu, el 127 ja no hi és. I així, bueno, tot això són contactes segurament dels trajectes, ja ens diu cada cosa el que és. Després també hi poden haver-hi, això d'aquí són rutes, i això és l'automàtic de rutes. Si cliquem també, bueno, podem tancar aquest,
l'editor de trajectes, i aquest de veus, llançadora UB3 Girona, ha d'haver-hi alguna cosa també malament, ja ens dirà quin és el que està malament. És qüestió d'arreglar el trajecte que estigui malament, igual que hem fet els altres, i ja està. I anar-ho solucionant, i es tenen que arreglar tots, un per un. I al final no té que haver-hi cap error. I bueno, podeu anar fent, si cada vegada o de tant en tant anar refrescant els errors, així veureu els que queden, fins al final no n'hi té que quedar cap. I si, per exemple, voleu continuar amb alguna altra cosa, es pot sortir i sempre que es vulgui es torna a entrar aquí i es pot continuar